Hola, em dic Noemí Fuster i sóc activista mediambiental i social. No et perdis aquests consells per estar com a casa enlloc. Has viatjat mai a Ghana? Possiblement algun dels teus dispositius mòbils sí. Un estudi ens diu que al llarg de la nostra vida utilitzem entre 5 i 20 telèfons mòbils. Es calcula que a Espanya 14 milions de persones guarden els seus telèfons vells a casa que podrien reciclar-se i estalviar matèries primeres com l'or o el coltan i no acabar d'aquesta manera a un abocador on contaminarien. A Ghana existeix l'abocador més gran del món de residus tecnològics i les seves imatges són esfereïdores. Però què podem fer per reduir els nostres residus tecnològics? Fer un consum responsable, només comprar si necessitem i no deixar-nos dur per campanyes i promocions comercials. 2. Podem fer un cop d'ull a empreses com Fairphone i Wipro, que es preocupen pel seu impacte ambiental i social de cada un dels seus productes. Escollir dispositius que fugin de l'obsolescència programada, que ens fa entrar en un cercle de consum infinit. Buscar dispositius amb ecodisseny que faciliti el reciclatge dels seus components. I fixar-nos si ja té l'etiqueta ecològica europea que informa de la caducitat i de la reparabilitat dels dispositius. També li podem donar una segona vida al nostre dispositiu, regalar-lo, donar-lo a alguna ONG, vendre'l com a producte de segona mà o reparar-lo si és necessari. I si no pot ser reparat, cal que el portem a la deixalleria per a poder ser reciclat. Digue'ns si coneixes més propostes per a fer un consum reduït i conscient dels dispositius mòbils. Pots trobar més informació al web de RedSat. Ens veiem en el proper vídeo!